ERMCAT, treballant per la llengua i el país. La terminologia és present en tots els àmbits especialitzats. Hi ha terminologia al laboratori o en una tesi doctoral, però també a la cuina i al camp de futbol. El TERMCAT és el Centre de Terminologia de la Llengua Catalana creat el 1985 per la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans. Des de la seva fundació, ja fa 30 anys, el TERMCAT ha tingut com a missió garantir que el català es pugui utilitzar amb normalitat en tots els àmbits especialitzats. Ho ha fet mitjançant l'elaboració de terminologia de qualitat en sectors tan diversos com el jurídic, el tecnològic o l'esportiu, i mitjançant uns avançats serveis d'assessorament terminològic. Al llarg d'aquests 30 anys, els conceptes han evolucionat al ritme vertiginós que ho ha fet el coneixement. I també la manera de transmetre'ls. I amb ells ho han fet la producció terminològica i els serveis oferts pel TERMCAT, mitjançant la creació contínua d'eines i de recursos innovadors i de qualitat. Així, en la producció de nous diccionaris, s'ha passat de l'ús del fitxer manual al diccionari en línia, el núvol i l'aplicació. I de les consultes per telèfon i fax a les consultes mitjançant les noves tecnologies amb l'ús de serveis en línia com el Cercaterm i l'Optimot i de les xarxes socials. Al llarg de la seva trajectòria, el TERMCAT ha elaborat diversos criteris terminològics, tant metodològics com lingüístics, per donar a conèixer als usuaris els motius de les decisions terminològiques adoptades i potenciar la seva autonomia en decisions futures. Durant aquests anys, el TERMCAT ha consolidat el seu paper com a assessor metodològic, terminològic i documental en diferents àmbits, en un diàleg permanent entre els lingüistes i els especialistes. A més, el TERMCAT té una reconeguda trajectòria en l'àmbit internacional. Actualment, ocupa la secretaria de l'Associació Europea de Terminologia i participa regularment en les xarxes de col·laboració terminològica multilingüe. En aquest marc de cooperació, el TERMCAT treballa amb altres organismes que tenen com a objectiu el foment de l'ús del català. I això és tot just el començament, perquè el TERMCAT té per davant un futur íntimament lligat a l'evolució de la societat i la llengua catalanes. Un futur construït sobre 30 anys d'història.